Innobòtics neix l'any 2012, fruit de l'esperit d'innovació d'espais nàutics, com a branca dedicada a les noves tecnologies. Oferim domòtica per a vivendes i per al sector nàutic, immòtica per a residències, hospitals, hotels, escoles, etc., automatització industrial i ciutats intel·ligents. A Innobòtics acompanyem el client durant tot el procés, partint d'un assessorament personalitzat fins a aconseguir la màxima satisfacció per part del client. Disposem d'un showroom on els clients poden explorar i experimentar totes les possibilitats i solucions dissenyades per a cada espai. Som un equip de 8 persones que estem ubicats a Terrassa, desenvolupem la nostra activitat a nivell nacional i estem treballant per expandir-nos internacionalment. Innobòtics té per objectiu aportar solucions tecnològiques que millorin la qualitat de vida en tots els sectors.